Gràcies a una modificació del pressupost, l'Ajuntament de Granollers destinarà aquest mateix any 760.000 euros a polítiques d'habitatge. En concret, aquests diners es repartiran en tres àmbits. D'una banda, es gastaran 208.000 euros en ajuts al lloguer i de l'altra, amb un import de 380.000, s'incrementarà el patrimoni municipal de pisos per destinar-los a lloguer social. La tercera partida de 170.000 euros es gastaran en subvencions a comunitats de veïns per millorar, per exemple, aspectes d'accessibilitat. Aquest ha estat un dels principals punts del ple d'aquest dimarts, que també ha servit per actualitzar el reglament dels mercats setmanals o per liquidar el conveni de 2015 per la millora dels serveis de transport públic, un conveni que es signa amb els municipis veïns de Canovelles, les Franqueses i la Roca. A més, durant el ple també s'han aprovat quatre mocions, la més destacada, la que exigeix la dimissió del ministre de l'Interior en funcions per les converses amb el director de l'oficina antifrau, o la que declara l'Ajuntament de Granollers compromès amb les persones refugiades. Finalment, les dues festes locals de l'any vinent seran el 26 de maig per l'ascensió i l'1 de setembre per la festa major.